Molt bé, doncs sí, parlem una mica de tecnologia, que suposo que ha anat sortint ja al llarg de les presentacions, però jo m'enfocaré. Jo soc tecnòleg d'Eurecat i bueno, dirigeixo un grup de salut digital, treballem amb metges, amb professionals de la salut, però des de la vessant tecnològica. I bueno, això, parlem una mica del que la tecnologia pot fer per ajudar. I estructuraré la xerrada en tres parts. La primera una mica d'introductòria de la visió que tenim de com la tecnologia pot ajudar. Després alguns exemples d'alguns projectes que poden il·lustrar i finalment algunes preguntes que ens fem i algunes barreres facilitadors de tot el tema tecnològic. La tecnologia pot ajudar a l'experiència del pacient, però inclús la tecnologia més cara no necessàriament millora doncs, els resultats en salut, la involucració del pacient, l'experiència del pacient. La tecnologia és un facilitador, és un mitjà, no és un fi en si mateix. Per mi, la pregunta clau que ens hem de fer és com fem que les persones, els pacients, s'involucrin en la seva pròpia salut. No? Això és per mi és un dels el driver principal, perquè la tecnologia només no és la resposta, com deia. I un exemple és, per exemple, els portals de pacient, que la majoria d'institucions tenen. Recentment el Clínic, de fet, ha inaugurat un nou pacient, portal de pacient. La majoria, fins ara, dels portals de pacient s'han enfocat a la compartició d'informació, de dades, inclús de vídeos educatius, però encara és difícil encara no solem veure on hi ha realment una comunicació bidireccional, on el pacient també participa. I en aquest punt, en el que el pacient també sent partícip i pren un paper actiu i el portal de pacient el deixa participar, és quan aleshores doncs sí que la comunicació esdevé bidireccional i enriqueix la seva experiència. Per això, la visió a la que nosaltres ens aproximem a la tecnologia, a l'àmbit de la salut, és d'una aproximació que diem de 360 graus al voltant del pacient per motivar-lo, per provocar la seva participació. Volem doncs, motivar els pacients al llarg del seu viatge assistencial a través de comunicacions multidireccionals i d'eines col·laboratives en què el pacient pugui participar. I això normalment té aquests cinc aspectes o dimensions que ara passaré a comentar. La primera és justament de la que estaven parlant en la xerrada d'abans, que és la recol·lecció de dades longitudinal al llarg del temps. I això mitjançant enquestes, qüestionaris, que puguin capturar l'experiència del pacient i que puguin permetre que el feedback, la resposta del pacient, pugui esdevenir un driver, un motor per la millora de la qualitat assistencial. I aquí la tecnologia doncs, pot ajudar mitjançant, doncs, fent aquestes qüestionaris, aquestes enquestes, doncs, puguin tenir diferents canals digitals per facilitar doncs, quioscos, no?, com els que veieu a la dreta, o enquestes online a través de la web o mitjançant una tauleta. Però no només volem recollir les dades del pacient o el feedback del pacient d'una manera activa mitjançant enquestes o qüestionaris, sinó també recollir les dades de manera continuada i passiva, sense que el pacient realment hagi de treballar. No? I això doncs, ho fem a través de diferents aplicacions, les APPs, sabeu que doncs, tenim una explosió, no?, d'APPs doncs, que capturen d'una manera passiva el que fa el pacient, dispositius mèdics i wearables i sensors, que també n'hi ha molts, sobretot doncs, aquests d'activity tracking, però n'hi ha de molts altres. En aquests casos ens interessa que
la informació no sigui massa específica, sinó que es pugui generalitzar. En tercer lloc, els portals de pacient, el que parlava al principi, per l'autogestió i la motivació del pacient. Aquests portals de pacient, que ara ja sovint es poden accedir a través de dispositius mòbils, permeten doncs, que un pacient pugui aprendre com estar més saludable, com prevenir episodis, com què fer si alguna condició doncs, va pitjor. Amb aquestes eines de comunicació bidireccionals, per permetre que el pacient participi d'una manera activa, i amb una verdadera doncs, intercanvi i personalització de la informació a través de tot el continu assistencial. En quart lloc, que totes aquestes dades, doncs, alguna cosa s'ha de fer, i aquí és on ve tota la banda de l'analítica de dades, el Big Data Analytics, per promoure el suport a la decisió i anar doncs, una cura diagnòstica, una medicina predictiva que inclogui també doncs, la prevenció, els canvis d'estils de vida i la gestió de la malaltia. Analítica predictiva per poder doncs, oferir una idea de quina és la predicció de la tendència futura, i una analítica prescriptiva per permetre que el pacient doncs, pugui avançar-se al seu pronòstic i el que haurà de fer d'una manera, diríem, abans de que succeeixi. Aquesta ajuda a la presa de decisions proactiva amb aquestes eines que inclouen doncs, tecnologies d'intel·ligència artificial, d'aprenentatge automàtic, a partir de les dades recollides. I finalment això oferir-ho als pacients, però també als professionals, amb uns dashboards, uns panells de control que permetin, doncs, com qui pilota un avió complexa o una nau, però d'una manera senzilla, gràfica, i que doncs, permeti doncs, oferir recomanacions, crides a la presa de decisions i una gestió adaptativa i col·laborativa, com dèiem, una col·laboració del pacient i el professional. Doncs bé, quines tecnologies ens ajuden a fer tot això? Doncs moltes. Sabem del progrés tecnològic, sobretot les tecnologies digitals els últims anys, i per fer un tas em centraré exemplificaré amb 8 tipus de tecnologies, una mica una classificació meva, amb tecnologies de mobile health i telehealth, tot el que té a veure doncs, amb aplicacions mòbils i la connexió d'aquestes aplicacions amb diferents dispositius i sensors, amb connexió al núvol perquè les dades recollides i la interacció doncs, sigui possible. El que hem comentat també dels sensors vestibles, l'internet de les coses, perquè ara doncs, tot ho connectem a través amb protocols inalàmbrics i tot és forma part, diríem, de l'ecosistema dels usuaris, biosensors o eines pel diagnòstic al punt d'assistencial, aquests sensors que permeten doncs, d'una manera no intrusiva i molt ràpidament doncs, poder fer un diagnòstic bastant precís a partir d'una mostra doncs, de saliva o d'orina o de sang, però al moment i amb resultats immediats. L'analítica de dades amb tota la seva... que parlem de BIC, perquè les dades doncs, es capturen d'una manera molt ràpida, en grans volums i en diferents dimensions, dades clíniques, dades biològiques, dades ambientals, les que venen dels sensors, per exemple. La intel·ligència artificial, que permet fer aquesta aplicació de tècniques, per exemple, d'aprenentatge automàtic i poder predir o poder guiar o ajudar o recomanar i substituir d'alguna manera tarees més rutinàries o
o que poden automatitzar-se. La realitat virtual, que ja s'utilitza d'una manera bastant freqüent en tot el que té a veure amb teràpies, per exemple, bueno, ja s'utilitza amb fòbies, per exemple, o d'altres bueno, teràpies en els que la immersió, no? I la gamificació, doncs, poden jugar un paper. La robòtica, i la robòtica en concret robòtica assistencial, que permet, doncs, posar a prop del pacient algú que ja no és algú, que és una màquina i que, doncs, amb algunes tasques pot ser inclús, doncs, més eficient o més clar o més precís que una persona, encara que posa, ja ho comentarem també, alguns temes, doncs, ètics i de invasió, al millor, de l'entorn domèstic d'una persona. I finalment, ho deixo aquí, les biotecnologies, també tot l'àmbit de tecnologies, per exemple, de les teràpies regeneratives i moltes d'altres, a més del món bio, que també, doncs, integrades a les altres tecnologies digitals, doncs, poden jugar un paper. Ara, doncs, unes breus pinzellades d'alguns exemples de projectes que fem des d'Eurecat amb aquestes tecnologies aplicades a la salut. Eurecat ara som un centre que ens tenim capacitat de fer software, hardware, biotecnologia, i això aplicat a diferents àmbits. I, doncs, aquí alguns projectes primer de recerca i després alguns projectes més d'innovació, més ja en producció o en pràctica assistencial. El Nestor és un projecte europeu de recerca en el que, a partir de l'anàlisi amb la línia superior, el que seria l'envelliment actiu i saludable, i amb la línia inferior a l'envelliment, doncs, amb problemes de salut, el que proporcionem és, a través d'un virtual coach, d'un assistent virtual fonamentat en tècniques d'intel·ligència virtual, intel·ligència artificial, proporcionar, doncs, algunes ajudes de suport a la decisió pel pacient i pel professional per exemple, doncs millorar l'activitat física, temes de nutrició, temes cognitius, i acompanyar, diríem, el pacient en el seu contínuum assistencial. És una ajuda, diríem, que ajuda tant el professional com el pacient a desenvolupar-se millor en el seu dia a dia. La DAL és un altre projecte de recerca, en aquest cas amb l'Institut Goodman, en el que fem rehabilitació de pacients post-ictus a través de dispositius de monitorització d'activitat física que permeten a distància poder avaluar si una persona està utilitzant més o menys el seu membre plègic i poder, acompanyar i encoratjar la persona a incorporar el seu, bueno, aquestes parts del cos que necessiten rehabilitació a les activitats de la vida diària. I això amb un acompanyament també amb una app que monitoritza també temes de fatiga i de motivació per anar, doncs, acompanyant-lo a distància amb aquesta rehabilitació. El MoveCare és un altre projecte de recerca, Horitzó 2020, en el que hem posat un robot a casa de gent gran amb certes patologies cròniques, i a través d'una sèrie de casos d'ús i diferents tipus de serveis acompanyem i ajudem aquestes persones mitjançant aquest robot. Aquest és un altre projecte que fem amb Sant Joan de Déu, en el que estem desenvolupant un exoesquelet modular per nens amb distròfia muscular de Duchenne, que els permet, doncs, anar, que aquests exoesquelets puguin anar
creixent de manera modular al llarg del creixement dels nanos per poder ajudar-los a que la seva mobilitat es pugui sostenir més i millor en el temps. I finalment, un altre projecte de recerca, el CONECARE, un altre horitzó 2020 que coordinem nosaltres, en el que estem proporcionant a pacients crònics complexes eines d'autogestió i als professionals eines de gestió de casos que, a través de tot el continu assistencial, des de la identificació del cas, l'avaluació, la definició d'intervencions i l'execució d'aquestes intervencions, poden col·laborar els diferents professionals involucrats de primària, de l'hospital, inclús assistents socials, i els pacients amb eines d'autogestió recollir de manera passiva dades de diferents dispositius mèdics i monitoritzar el seu son, la seva activitat física per tenir monitoritzats i ben acompanyats aquests pacients crònics complexes en el seu dia a dia. Finalment, dos o tres exemples de productes que, fruits d'aquests projectes de recerca, hem portat a la pràctica clínica. Aquest és un electrocardiògraf portàtil, molt petit, com un iPod, que permet que una persona pugui recollir una senyal d'electrocardiograma amb l'ajuda d'una app que veieu a l'esquerra i que s'enviï al núvol perquè un equip de telecardiologia pugui informar el resultat d'aquest electrocardiograma. Una altra aplicació que hem fet a l'Hospital de Mataró, en el que pacients postquirúrgics, en els 7 dies després de la cirurgia, puguin monitoritzar el dolor que pateixen i que el professional a l'altra banda els pugui acompanyar amb aquest seguiment del dolor postquirúrgic. Una altra aplicació per pacients amb apnea del son, dels quals recollim dels seus aparells de CPAP dades respecte a l'adherència que tenen al tractament i diferents possibles problemes, i telemonitoritzem la seva teràpia. I després d'aquests exemples, un parell o tres d'idees respecte al que dèiem al principi, a l'ús de la tecnologia, quina és, les barreres facilitadores que hem de tenir en compte. Si la tecnologia s'aplica, es desplega sobre de models, els models ja existents, només afegeix un cost, perquè la tecnologia té un cost i a vegades elevat, i no necessàriament millora l'eficiència, la qualitat o l'experiència del pacient. Necessitem que la tecnologia s'apliqui a sobre d'un model transformat, la transformació del model que implica temes organitzacionals, o sigui, nous rols, nova formació als professionals, redisseny de perfils, transformació dels fluxos de treball. Sovint posar la tecnologia requereix un redisseny del procés i una gestió diferent del procés assistencial. Hi ha que tenir molt en compte temes legals i ètics, de la privacitat, de la protecció de les dades, temes de seguretat, i tema de models de negoci i models de pagament, com es proveeixen els serveis, com es sostenen, com es reembolsen. L'acceptació de la tecnologia és fonamental. La tecnologia ha de tenir un significat pels els usuaris, ha de proporcionar quelcom que realment els faciliti la vida, que els millori la seva experiència. Aquest és un exemple, no sé si coneixeu, si no us convido a veure'l, un vídeo que trobeu al YouTube que es diu Uninvited Guests, de com una sèrie de sensors de tecnologia posada a casa d'una persona gran, ell la percep més com una amenaça que com una ajuda, i finalment acaba una mica enganyant a la tecnologia per seguir fent el que gust. No hi troba aquest significat, aquest sentit que li busquem. Hi ha diferents
bueno, paradigmes i models que estudien això, el de l'acceptació i l'adopció de la tecnologia per part de, sobretot, gent gran, i aquest és un model, el model STAM, que s'ha proposat recentment, aquest gener, que parla precisament de, bueno, de com a partir de l'experimentació i l'exploració de la tecnologia, doncs, es pot facilitar o, en canvi, suposar que la tecnologia sigui una barrera o un problema d'acceptació per al pacient. I el que hem de veure és de que els pacients puguin apoderar-se, que és una paraula que utilitzem sovint, per esdevenir, doncs, membres de veritat de l'equip de assistencial, de l'equip de cura, i aleshores construir un partnership, un treball, diríem, colze a colze, que canviï la manera com el pacient percep el seu viatge assistencial. És important, amb tot això, i d'això en parleu durant tot el curs, el que els resultats es puguin mesurar. Per tant, amb l'aplicació de la tecnologia també sempre busquem, doncs, crear evidència, poder mesurar bé i d'una manera objectiva i precisa tots els resultats, i fer que aquestes mesures puguin predir l'impacte que sobre l'experiència del pacient, en el nostre cas, doncs, té l'aplicació, el desenvolupament d'una nova tecnologia o d'un nou procés suportat per tecnologia. Finalment, una recomanació d'un llibre més, d'un gurú que tenim a Boston, el Josep Caveder. Recentment ha publicat aquest llibre, The New Mobile Age, el que parla d'extendre en el segle XXI l'esperança de salut més enllà del que va fer el segle XX, el progrés de la medicina i el progrés tecnològic també, per què no dir-ho, amb l'extensió de l'esperança de vida. Les eines que utilitzem, les tecnologies, han de crear models assistencials basats en el 1 a molts. Això, la tecnologia està madura, però necessitem que aquesta tecnologia vagi acompanyada de un canvi, una readequació dels rols tant del pacient com dels professionals, que facin, doncs, que les persones es puguem dedicar al que sabem fer millor, que és a la intel·ligència emocional, i deixar per la tecnologia, per les màquines, doncs, processos que són més rutinaris i que poden fer millor. Doncs, això és el que us volia explicar. Això és el congrés que tenim al setembre, junt amb també amb el Joan, l'experiència del pacient Barcelona, que organitzem des de Eurecat, i és que us convidem a venir si teniu interès. Moltes gràcies.